Un any més ens trobem tots plegats com a escola perquè volem fer un signe que reflexi les morts no portaran la pau. Ja n'hi ha prou de les armes, negoci de qui en vendrà més. Ja n'hi ha prou de mentides, escolta'm, desitjo pau. Ja n'hi ha prou de tortures, la llei de qui ha pogut més. Ja n'hi ha prou de cadenes. En un món en què les violències, les injustícies i les guerres formen part de la vida de moltes persones arreu del planeta, l'alumnat i el professorat de l'Escola Maristes Igualada volem manifestar que totes les persones som responsables que el món sigui cada dia més just, més pacífic i més segur. Aquestes petites passes per construir la pau les hem de fer a casa, a l'escola, al carrer. La pau es construeix dia a dia, passa a passa, entre totes i tots. Només cal relacionar-nos amb les persones des del respecte i el diàleg, intentant conèixer què pensen, què senten i com són, i mai des de la sospita i els prejudicis. Les violències, els conflictes, l'agressivitat acaben per fer mal i ningú en surt beneficiat. Les violències porten a la por i la sospita de qui és diferent. Les violències i les armes mai no han solucionat cap conflicte. Ans al contrari, acaben per augmentar la violència. Nosaltres pensem i creiem que el món pot ser un lloc molt més habitable, on càpiga tothom, on el diàleg estigui per sobre de les armes, les paraules davant els insults i les baralles, i el companyerisme per sobre. Avui, 27 de gener de 2022, en commemoració del Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Un fort aplaudiment per la pau que desitgem tots plegats.
la llei de qui ha pogut més. Ja n'hi ha prou de cadenes que lliguen nostra llibertat. Ja n'hi ha prou de misèria. Els rics potser no